El 12 de gener d'enguany, Illes Notícies agafava el testimoni a les desconnexions insulars per acostar-nos a la realitat més pròxima. Aquí i ara estrenam Illes Notícies, aquest nou informatiu de proximitat a IB3 Televisió. Hi ha màxima expectació... Des d'aleshores, cada dia, de dilluns a divendres, més d'un 6% de l'audiència connecta amb Dani Bogur i el seu equip per saber què passa a Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. I just després de l'Illes Notícies, toca preparar els sentits per al dinar. Hola, bon dia. El meu nom és Paquita Tomàs. Soc mestressa de casa i amant de la cuina. A partir d'avui, començam una aventura culinari diari. Una veterana de les zones, el programa més veterà d'IB3. Però quan varen començar sense saber molt bé, mira, un programa de cuina, però bé, llavors se va anar reforçant l'assumpte i jo estic encantadíssima. En aquestes 1.000 emissions, les receptes d'Ana Paquita Tomàs han temptat a un 10% de l'audiència. Una finestra a la cultura culinària de les quatre illes i a la fusió d'aquesta amb la tradició d'altres països.